Hola, què tal? Hola. Hola. Mireu, nosaltres, mira, estem fent un vídeo per YouTube, vale? Sí. Sobre un espectacle de titelles i ens agradaria que ens ajudéssiu. Hi havia una vegada una nena. Sabeu qui és? La caputxeta. Caputxeta vermella. Caputxeta vermella. Oh, yeah, yeah. Soc guapo, intel·ligent, sexy, oh, yeah. Ei, preciositats, què passa, com esteu? Paula, atrapa'l. Yeah. Saps què passa? Mira, necessito la vostra ajuda. I ara ve la fantàstica escena en què la caputxeta passa per aquí, pel bosc, i es troba amb mi. Sabeu quina és? Sí. La caputxeta, clar, ja sap les meves tàctiques i ja sap que l'enganyaré. Però clar, si m'ajudeu vosaltres a dir-li que el camí curt és aquest, s'ho creurà. Quedem així, val? Vinga, m'ajudareu o què? Sí. Sí, segur? Sí. Ui, que em sembla que la sento. Corre! Na, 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 na. Hola, preciositat. Hola, Es pot saber qui fas per aquí? Pel meu bosc? vaig a casa de la meva àvia. Em deixes passar, si us plau? I tant, que sí, passa. Gràcies. Ara que hi penso, per anar a casa de l'àvia, aquest camí és més curt. Vols dir? Clar que sí. Si vols, mira, que t'ho digui ell. Per no ha de passar. Fes-li cas. El camí del llop és més curt. Aquest camí és més curt, segur? Sí, segur. Sí, has de passar per el camí que te diu el llop. I a part, s'ha posat una caputxeta vermella perquè la miris, perquè s'hi fixi, perquè li faci això, perquè me la mengi. No és veritat, jo m'he posat una caputxeta Que perquè... callis! Prou, Prou, què passa? s'ha acabat. Com que s'ha acabat? El què s'ha acabat? Marxo del conte. Com que marxes del conte? Sí, no vull que em mengis. Ja sé el que passarà. Fa 350 anys que expliquem el mateix conte i el llop cada dia se'n menja. Caputxeta, torna. No, Que tornis, et dic! no és no. Què podríem fer perquè pogués tornar al conte? Deixar-la en pau. Deixar-la passar. Que les noies no haurien d'anar soles pel carrer, no? Esclar que hi poden anar. Sí. Escolteu vosaltres, però que no som amics nosaltres o què? Quines bambes més guapes que portes, eh? Xtei. Agafa'l. I per què m'has de dir a mi això? No t'agrada que et digui guapa? Home, jo també porto unes bambes maques. Xtè, mira. Agafa'l. Farà. De qui és culpa que el llop es mengi la caputxeta? Del llop. Del llop, perquè la noia pot vestir com vulgui i com li agradi a ella. No té per què jutjar la seva vestimenta. Caputxeta no fa res perquè el llop se la mengi. No provoca res. A la vida real, qui és la caputxeta? Les dones. Les adolescents. Una noia que ha sortit de festa. Les dones. I el llop? Una persona que la vol acusar. Potser són diferents per fora, però per dins tots són persones. Que des de ben petits estem, no sé, com acostumats a sentir la mateixa història. I no només el llop, sinó la societat en si. És el que ens han dit sempre. No pot ser que sigui normal. No sé, al millor pot canviar el conte. Que canviessis el conte. Que tu no te la mengis al final i que li diguis el camí bo. Oh, i què em menjo, llavors? Ningú.